Les imatges bucòliques d'un Nadal blanc a ciutats com París fan ben poca gràcia als centenars de milers de passatgers que continuen atrapats a diversos aeroports europeus per culpa del temporal de neu. La pitjor situació es viu a Londres. L'aeroport de Heathrow, que va tancar durant el cap de setmana, ha cancel·lat milers de vols des de divendres, amb quasi un milió de persones afectades. En els 30 anys en què he estat involucrat en la indústria de l'aviació, aquesta és la pitjor situació que he vist aquí a Heathrow. Un dels principals problemes és que Heathrow opera en plena capacitat, fins i tot en un dia normal, i tan bon punt passa una cosa com aquesta, les aerolínies tenen molt poca flexibilitat per enviar la gent a d'altres aeroports. Penso que venen uns 5 o 6 dies molt difícils. No crec que la situació es normalitzi fins al 27 o el 28 de desembre. El caos aeri a tota Europa ja ha aixecat les alarmes a Brussel·les, on la Comissió Europea ha titllat d'inacceptable que milers de passatgers es quedin a terra en plenes vacances de Nadal. Al Regne Unit, la situació es considera humiliant. Heathrow és l'aeroport més transitat del món i, òbviament, totes les imatges que veu ara la gent s'envien arreu del planeta. Penso que el que passa és que la gent ja creu que al Regne Unit simplement no podem fer bé les coses. Les aerolínies que treballen aquí es mereixen un millor tracte. Fan tot el possible per transportar els passatgers, però les aerolínies només poden treballar amb l'equipament i les infraestructures que els donen. Serà necessari que BAA garanteixi una major inversió de diners en neteja de la neu i líquids antigel per tal que no passi el mateix l'any vinent. Heathrow opera aquest dimarts només un terç dels vols previstos. A Alemanya, l'aeroport de Frankfurt s'ha vist obligat a cancel·lar gairebé 300 vols aquest matí. A França i a Bèlgica el trànsit aeri torna a poc a la normalitat, però el caos, les cancel·lacions i els retards continuen afectant els passatgers pocs dies abans de Nadal. Aquí, a l'aeroport de Londres Heathrow, la situació continua sent molt i molt complicada. Aquest dimarts només s'han enlairat alguns vols molt puntuals i s'espera que milers i milers de passatgers hagin de passar les vacances atrapats a l'aeroport.